Bé, bona tarda. Pels que no són de l'associació, recordo que l'objectiu d'aquests actes és posar a disposició de l'opinió pública el capital que acumula la Universitat Autònoma, capital sentent intel·lectual que la Universitat Autònoma de Barcelona acumula des de fa anys. Ara està més encesa. No, dic que l'objectiu és posar a disposició de l'opinió el coneixement expert que està acumulat a l'Autònoma, de manera que debats que té l'opinió pública sobre diferents qüestions es facin, si se'm permet, amb coneixement de causa i no amb la superficialitat de moltes de les tertúlies a les que estem acostumats. Aquest és l'objectiu que té l'associació quan organitza debats d'aquesta classe. I avui el debat és sobre també un tema de fons, que és el tema de les desigualtats i la seva manifestació en les ciutats i més particularment a la ciutat de Barcelona. Les dues persones que encetaran el debat, perquè després, com sempre, és obert a tots els participants, són la professora Marga León i el professor Oriol Nel·lo. La professora Marga León és doctora en Sociologia per la London School of Economics and Political Science. Ha passat molts anys com a professora investigadora a l'estranger, més específicament a Anglaterra. Va ser recuperada pel programa d'investigació Ramon y Cajal, que va permetre a alguns investigadors molt qualificats que havien fet carrera a l'exterior a tornar aquí al país, amb la promesa de que després se'ls estabilitzaria una posició a la universitat, promesa que, com alguns deuen saber, és una promesa que s'ha anat dilatant en el temps i que sembla finalment que en el seu cas té un resultat bastant favorable. Ella treballa a l'Autònoma, en l'Institut de Govern i Polítiques Públiques i en el Departament de Ciència Política. La seva especialització és les polítiques socials, l'anàlisi de polítiques públiques, particularment de polítiques socials, i els seus treballs, que es poden consultar a la web, com ara es pot consultar tot, últimament, i si no m'equivoco, són sobretot sobre les polítiques de la cura, aquestes polítiques d'inclusió social en la manifestació particular de la cura. Ha publicat molt, i l'últim llibre que he vist és justament un d'aquest any mateix, que és un en què ella ha funcionat com a editora i al mateix temps com a coautora sobre aquest tipus de política als diferents països europeus, i està publicat per Palgrave, una editora internacional molt reconeguda. El doctor Oriol Nel·lo és doctor en Geografia i màster a la Johns Hopkins University. El seu camp és el de la política territorial i les polítiques urbanes. Va ser director de l'Institut d'Estudis Metropolitans de la Universitat Autònoma de Barcelona. És membre del Departament de Geografia de la universitat. Va tenir responsabilitats polítiques en els governs dels presidents Maragall i Montilla, i des de la seva posició va impulsar dues operacions d'èxit que van ser la llei de barris, la coneguda com a llei de barris, que tenia un nom tècnicament més complicat però que ha sigut coneguda com a llei de barris, i l'aprovació dels plans directors territorials de Catalunya, 7 plans, si no m'enganyo, 7 plans que intenten ordenar l'ús del territori en el conjunt català, una feina que feia molts anys que estava per fer i que sota la seva direcció es va aconseguir culminar en aquell període.
Ha publicat també molt i segueix publicant molt. L'últim llibre que he vist ressenyat és Ciutats en el segle XXI, és també una obra col·lectiva, ell és l'editor i un dels coautors, també publicat en anglès per Routledge, i potser la seva característica com a geògraf és l'afirmar, com havien fet avantpassats seus en la disciplina, que la geografia és una disciplina social, és una ciència social, i la preocupació per tenir l'impacte en la vida de la gent. Pertany en aquesta tradició de Pau Vila i sobretot d'Enric Lluch, del qual ell és deixeble i en certa manera hereu directe. L'assumpte d'avui és el de la desigualtat, com he dit abans, i és un assumpte que està a l'agenda, tant a l'agenda acadèmica com a l'agenda política, amb la seva projecció estrictament econòmica i amb la seva projecció político-democràtica. I per això mateix crec que té particular interès en un moment en què la nostra situació econòmica és la que és, la nostra situació en quant a qualitat democràtica és la que és i la nostra situació urbana a Barcelona és la que és. No m'he pogut resistir a buscar un parell de cites sobre el tema de la igualtat, molt diferents com veureu. Si la recordo de memòria les diré de memòria, si no m'he portat la xuleta aquí, perquè una és antiga, és d'Aristòtil, el seu tractat sobre la política, quan descriu el que segons ell hauria de ser la comunitat política millor, i diu que la comunitat política millor és aquella on la fortuna està més ben repartida. O sigui, no contem els esclaus, que aquests aleshores no comptaven, però entre aquells que comptaven, l'important era que la fortuna estigués ben repartida, perquè els rics, massa rics, no saben ni volen obeir, i els pobres o massa pobres són aquells que només obeeixen d'una manera servil i sense capacitat per exigir els seus drets com a ciutadans. I per això ell recomanava distribució de la riquesa per assegurar el que nosaltres en diríem avui, fent una transposició excessiva, però que se'n permetrà, el que nosaltres exigim ara com a qualitat democràtica. I des del punt de vista econòmic, el tema de la igualtat també és objecte de debat actualment, de debat que en el qual alguns posen la qüestió de la igualtat molt en primer terme i altres d'una forma reticent. Acabo de llegir, això també ho tinc aquí en una fotocòpia, en l'informe mensual sobre actualitat econòmica que fa una institució financera prestigiosa d'aquest país, i em refereixo a la més prestigiosa que tenim en el nostre país, aquí a Catalunya. Hi havia un article, per altra banda molt ben enfocat, sobre el deute i problemes que l'endeutament estava provocant a les economies en general. I deia que l'explicació del deute, del creixement del deute, era bàsicament la política monetària d'interessos baixos i la desregulació de les activitats financeres. Llavors hi havia una nota a peu de plana i posava amb lletra molt més petita. Alguns també diuen que aquest creixement de l'endeutament pot ser degut al creixement de la desigualtat de rendes. I doncs posava la cita, però a mi em va cridar l'atenció que fos la nota a peu de plana en petit la que posés l'accent en el que altres economistes prestigiosos estan denunciant com l'origen de la bombolla de deute i totes les seves conseqüències tan pernicioses que han tingut en general al país. Bé, ara la paraula és per ells dos, són, com he dit abans, dos científics socials amb preocupació per incidir sobre la realitat social i no en guardar-se el seu coneixement per ells mateixos, i ens presentaran primer la doctora León una visió general del tema de la desigualtat i el doctor Oriol Nel·lo més en particular la seva repercussió sobre l'estructura urbana i l'estructura urbana de Barcelona. Margarita. Sí? Vale.
Bueno, primero de todo, muchas gracias por la invitación al profesor Vallés y al profesor Urionelo. ¿Se escucha? Está verde, está. ¿Ahora? ¿Puede ser? ¿Demasiado lejos? ¿Ahora? Vale. Bien. Cuando comentamos brevemente cómo repartirnos la faena, el profesor Vallés dijo por qué no vamos de lo general a lo específico, es decir, de lo global a lo local. Así que, a pesar de que Barcelona aparece en el título, yo de Barcelona hablaré más bien poco, creo que no hablaré nada, pero pienso que se pueden crear puentes interesantes de reflexión entre lo que voy a exponer yo, que es un panorama más general sobre la evolución de la desigualdad, y lo que luego explicará el profesor Nelo en relación a Barcelona. ¿Cómo pasó esto? ¿Así? Bien. Buena parte de lo que yo quiero hablar hoy está basado en una recensión de este libro que hice hace unas semanas, Inequality What Can Be Done, de un economista británico que se llama Tony Atkinson. Es un libro que recomiendo, es un libro que no va a ser el bestseller que supuso El Capital de Piketty por muchas razones, pero es un libro complejo, resultado de la obra de alguien que lleva trabajando décadas en el tema de la pobreza y la desigualdad, y que, a pesar de estar centrado en la desigualdad en el Reino Unido, tiene un alcance que va mucho más allá del contexto británico. El libro lo organiza en tres partes. Hay una primera que es de diagnóstico de la evolución de la desigualdad en perspectiva histórica y en perspectiva comparada también. Por eso digo que va más allá del Reino Unido. Hay una segunda parte que es más arriesgada desde mi punto de vista, en el que lo que intenta es ofrecer dar propuestas que puedan servir para que sean instrumentos para la acción política. Y hay una tercera en el que, por si hay quien piensa que las propuestas son inviables, hace un esfuerzo de reflexión un poco autocrítica, y él mismo trata de responder a esas posibles críticas que puedan surgir con estas 15 propuestas concretas que hacen para resolver o para atajar el tema de la desigualdad. Hace preguntas que creo que son preguntas que nos interesan a todos. Hacen preguntas como si hay una incompatibilidad entre el crecimiento económico y la cohesión social, que creo que está en una de las bases de gran parte de la investigación que se hace sobre los estados de bienestar. Si es verdad que hay un dilema entre equidad y eficacia, si un mayor gasto social supone trabas a la competitividad. Y como digo, son preguntas a las que va buscando respuesta a lo largo de todo el libro. Yo, cuando lo leí, a mí me recordó mucho este documental, que en cuanto puedo se lo pongo a mis alumnos. Si no lo han visto, lo recomiendo. Es un documental de hace ya de unos años de Ken Loach, El espíritu del 45, y me recuerda Tony Atkinson, Ken Loach y otros intelectuales británicos como Colin Crouch o Ruth Lista, que es gente que tengo en mucha estima y de la que he aprendido mucho. Tienen en común que son todos ellos nacidos en la década de los 40, Ken Loach quizá un poquito antes. Es decir, son personas que han vivido una infancia de posguerra, y que también tienen en común el haber sido testigos de lo que Tony Atkinson llama la utopía factible. La utopía factible. La utopía factible creo que se resume bien en esta cita. We have been the dreamers, we have been the sufferers, now we are the builders. Y ese señor de ahí no es Martin Luther King,
es un político laborista galés que se llama Bevan y que fue ministro de Sanidad en el gobierno británico entre 1945 y 1950 o 51 y fue el principal promotor de la creación del NHS, del Sistema Nacional de Salud británico. Perdón. ¿Qué es esta utopía factible de la que habla Atkinson y que se refleja en estas otras personas que he mencionado? Es un momento en la historia europea que está muy circunscrita cronológicamente, básicamente desde 1945, desde el final de la Segunda Guerra Mundial y principios de los años 70, con la primera crisis del petróleo. Fue un momento en la que en la literatura se entienden como la edad dorada de los estados de bienestar europeos, en los que de una manera muy excepcional existió un consenso político y social muy fuerte de la necesidad de conjugar cohesión social y crecimiento económico. Por supuesto, una Europa devastada por la guerra, con una necesidad muy imperiosa de paz social. Y es la primera vez, y ojalá no la única, pero pinta como la única, en que en Europa lo público se presenta, y evidentemente estoy dibujando un escenario muy general para poder hacer el argumento, lo público como garante de derechos y libertades. Y esto fue gracias a lo que Atkinson llama el protagonismo de las fuerzas igualitarias. ¿Qué son estas fuerzas igualitarias? Pues en Europa las fuerzas igualitarias en esos años fueron sobre todo los partidos socialdemócratas o laboristas en el caso de Reino Unido y unos sindicatos, un movimiento obrero muy poderoso, con capacidad de influir en la política. Así que son estas fuerzas igualitarias que él llama las que durante un periodo de tiempo llevaron a cabo, a través de un aumento del gasto social espectacular, políticas conscientes de redistribución, es decir, de estado de bienestar, de construcción del estado de bienestar, basadas en el pleno empleo, la universalidad y la redistribución, los parámetros claves de los estados de bienestar europeos. Así que existe en esa época un círculo virtuoso que se ha roto por varias razones y como veremos a continuación, un círculo virtuoso entre políticas igualitarias por una parte, participación política entendidas en términos clásicos de participación formal, es decir, es una época en la que los cleavages están muy identificados, clase trabajadora con partidos de izquierdas, y la necesidad de consolidación democrática. No sé si podrán ver ustedes bien este gráfico. He elegido este y solo este porque creo que a pesar de que son datos del Reino Unido, sirven para el argumento general y porque creo que explica muchísimas cosas. Siento no poder tener la luz para poder indicar conforme explico, pero espero que me puedan seguir. Ese gráfico muestra la distribución de los ingresos de los trabajadores a tiempo completo en las distintas decilas de ingresos, desde la decila 10 a la decila 90, los que menos ganan, los que más ganan. El punto de partida es 1977, o sea, es una simulación, porque lo que Atkinson quiere demostrar, quiere enseñar es ver cómo ha evolucionado los ingresos desde 1977 hasta el último año, que es el 2012. Así que 1977 es el punto de partida y la barra la decila 50, la barra del medio, es la media, ¿de acuerdo? Con lo cual, todo lo que se sitúa en la franja que está sombreada es que la evolución de los ingresos que han acompañado a la media, con una variación de un 5%. Y es
sorprendente que de las 9 decilas que hay, 5 han variado junto a la media. Es decir, durante más de 40 años, los ingresos, 5 de las decilas de ingresos se han movido a la par, junto con la evolución de la media. ¿De acuerdo? Con lo cual, ¿qué es lo relevante de este gráfico? Lo relevante de este gráfico es la acción que ha tenido lugar en los extremos, en la decila inferior y en la decila superior. Es ahí donde nos tenemos que fijar, porque es ahí donde está la historia de la evolución de la desigualdad desde finales de los años 70 hasta nuestros días. ¿Qué nos dice? Nos dice que la decila inferior ha disminuido con relación, es decir, se ha separado más de la media. Bien, es decir, los que están ganando menos, en términos relativos, ganan menos hoy de lo que ganaban en 1977. Han perdido posición en ese respecto. En el Reino Unido eso fue así a partir de los años 80, hubo un cierto repunte y la base se ha vuelto a perder. Bien, esto por lo que respecta a los ingresos bajos. Pero, y esto es un argumento central en Piketty también, en realidad la historia está por arriba. La historia está por arriba. Los que más se han separado de la media a partir de mediados de los años 70, esto varía según los países, pero fundamentalmente a partir de los años 80, es la decila superior, es decir, los que ganan el 10% superior, el 20% superior, pero sobre todo el 10%, es la línea de arriba del todo. Bien, ¿qué nos dice esto? Nos dice muchas cosas. Nos dice, en primer lugar, que ese distanciamiento no se debe a la educación, como se debía hasta hace relativamente poco. Esa separación de ingresos no la explica los distintos niveles formativos, porque sí, los que están abajo tienen niveles bajos de formación, pero los que están entre los 3 o los 4 que hay arriba, o sea, la primera mitad, todos tienen niveles altos de formación. Los que tengan más nivel de formación, los que están arriba del todo. Así que eso es una consecuencia importante, el entender que la educación ya no es un pasaporte para, digamos, una mejora en los ingresos de los asalariados. Ha habido unas ganancias económicas que no se corresponden a lo que han sido las ganancias educativas de los últimos 20, 30 años. ¿Y qué consecuencias tiene? Bueno, claro, la pregunta es quiénes son estos de aquí arriba, ¿no? Porque sabemos quiénes son los de abajo. Los de abajo son las personas de ingresos bajos, hogares de ingresos bajos. Y estos viven en los barrios más desfavorecidos de las ciudades, pero los que están arriba también viven en los barrios, en determinados barrios de las ciudades, ¿no? Es decir, y estos, por otras veces que he escuchado hablar a Oriol Nelo y a mi colega Ismael Blanco, hay una segregación importante por parte de los que están arriba también, porque tienen unas demandas específicas, porque tienen una capacidad de demanda, etcétera, ¿no? Es decir, que incluso a escala local creo que este gráfico interesa. Pero sobre quiénes son estos que están en los ingresos altos, nos explican, y esto ya tenemos muchos economistas con vocación humanista que hablan de esto, son sobre todo profesiones vinculadas al sector financiero. No son profesionales, digamos, cualificados, sino que es sobre todo el sector financiero. ¿Y por qué han llegado ahí? Por la conjugación de dos cosas que son muy importantes y que Josep María Vallès ha mencionado antes. Una, y pensemos que son asalariados, no son rentas de capital. Son asalariados y es un fenómeno muy único porque hasta ahora las diferencias entre los asalariados no eran tan grandes, ahora incluso se equiparan a lo que son las ganancias de capital. Pasan dos cosas, una es que las negociaciones colectivas, es decir, los mecanismos que teníamos para determinar los niveles salariales han perdido mucha importancia y el margen para la negociación individual, sobre todo
de los que más ganan ha aumentado. Con lo cual es gente que tiene capacidad de demandar unos, lo llaman las profesiones superestrellas, unos niveles salariales que pueden estar no ni 20, ni 30, ni 40, sino 300 veces por encima de los que menos ganan. La pérdida de poder de las negociaciones colectivas también ha afectado a los que menos ganan, por supuesto. Digamos que los techos o las bases mínimas se han perdido en buena parte de los países. Pero además hay otra cosa que es importante, y es importante desde el punto de vista del estado de bienestar, y es que la capacidad de recaudar de esos que más ganan es comparativamente hablando muy escasa. Es decir, y esto en Estados Unidos está ya muy demostrado, son lobbies que tienen muchísima capacidad de influencia sobre la élite, sobre la clase política, y que consiguen escaparse, digamos, a todo lo que es, a lo que sería, sin ser evasión fiscal, no es los papeles de Panamá, es decir, no hay nada ilegal, pero tienen una tasa impositiva muy inferior en relación al resto. Bien, desde el punto de vista de las políticas públicas, hay una cosa que yo siempre digo porque me parece importante. En una situación de crisis como la que tenemos tendencia a pensar que las políticas tienen que estar sobre todo preocupadas por los de abajo. Por los de abajo y los que están todavía más de abajo. Esta mañana escuchaba en la radio los datos de la EPA, publicados hoy, hablan de 1.600.000 hogares en España sin ingresos. O sea, esa gente no está aquí, esos hogares no están aquí en este gráfico. Situación muy inferior. Pero el problema, y esto es algo que dice repetidamente Atkinson, es que si solo nos preocupamos de los que están abajo, los de arriba se siguen escapando. Y a la larga, que los de arriba se sigan escapando, acaba minando la capacidad del estado de bienestar de intervenir. Porque cuanta mayor es la distancia entre los que peor están y los que mejor están, o sea, cuanto más alargada sea la campana entre los que más tienen y los que menos, el espacio para la solidaridad se reduce. Porque los que se supone que más pueden pagar, menos se benefician y viceversa. Es decir, ese es el problema de tener una sociedad altamente desigualitaria, que es muy difícil justificar políticamente políticas claramente redistributivas. Con lo cual, al final, si el objetivo es meramente hacer de colchón o de malla de protección para los más vulnerables, al final yo creo que eso va minando políticas que tienen una vocación más universalista y que al final son las que de verdad inciden sobre en una perspectiva larga, inciden sobre la desigualdad. Bien, como creo que 5 minutos. Bien, habla del giro desigualitario. ¿Qué ha pasado para que haya esa evolución de la desigualdad? Como digo, eran datos de Reino Unido, son muy parecidos los de Estados Unidos y son muy parecidos los que tenemos aquí. Ha habido evidentemente un cambio en el modelo de acumulación de capital. Esto ya lo tenemos. Cuando los que estudiamos política social comparada ya no podemos obviar el tema de por dónde va la economía, porque es una parte fundamental para la sostenibilidad de los estados de bienestar. Y tenemos un neoliberalismo como paradigma dominante, y esto daría para hablar durante largo rato. Pero ha acabado calando la idea de que el intervencionismo es un obstáculo a la competitividad y que cuanto mayor desregulación de los mercados de trabajo, mejor para el funcionamiento de la economía. Y en buena parte la situación ha empeorado visiblemente en aquellos países donde los mercados de trabajo están más desregulados. Por supuesto, hay un creciente protagonismo de actores que escapan al poder político. Hablamos de las agencias crediticias, hablamos incluso de organismos como los bancos central, el Banco Central Europeo, etcétera.
Por supuesto, el neoliberalismo está legitimado por determinadas ideas que acaban teniendo un cierto apoyo por parte de la sociedad, si no sería difícil de explicar por qué gobiernos que abanderan estas políticas neoliberales ganan las elecciones. Pero hay toda una serie de ideas que están adscritas al neoliberalismo que encuentran su quórum. Y hay un buen libro de Mark Thatcher y Vivian Smith que dice, bueno, a lo mejor no es tanto el éxito del paradigma neoliberal, sino como el fracaso de la socialdemocracia de adaptarse a los nuevos tiempos, ¿no? Pero por supuesto ha habido un declive de las fuerzas igualitarias. Es decir, los actores que sustentaban los estados de bienestar europeos están en la gran parte de los países en horas bajas, y la Unión Europea en su conjunto. Así que la pregunta es si hay alternativa a ese declive. Bien, ya lo dejaré aquí. ¿Es mala tanta desigualdad y qué debemos hacer? Hay quien dice que en realidad la desigualdad no es mala y que, como digo, la preocupación tiene que estar en los que están mal. Pero una vez que aseguramos unas condiciones de vida dignas para los que están en situación de extrema pobreza, de más vulnerabilidad, la desigualdad la debemos de tolerar porque tiene beneficios intrínsecos, como por ejemplo que fomenta el esfuerzo individual. Y aquí la consecuencia de esto, o la traducción de esto en política pública, es poner el énfasis en la igualdad de oportunidades. Lo que tenemos es que garantizar la igualdad de oportunidades y mucho menos la igualdad de los resultados, que es lo que las políticas de bienestar clásicas solían hacer. Pero claro, aquí la pregunta es si de verdad podemos hablar de igualdad de oportunidades sin hablar de igualdad de resultados, porque al final la desventaja de una generación se traduce en desigualdad de oportunidades para la siguiente, ¿no? Y luego tenemos un problema que es un problema de fondo y que creo que va más allá de lo que podemos debatir aquí, que es cierto que las políticas clásicas del estado de bienestar han tocado en mucho sentido techo. Las políticas que se llaman ex post, que son todas las políticas clásicas de protección social, los subsidios al desempleo, los subsidios a las familias, los sistemas de pensiones públicas, etcétera, se fueron diseñados para un contexto que ha desaparecido, un contexto sociodemográfico y económico que ya no tenemos, y por lo tanto necesitaríamos unas reformas bastante contundentes de estos sistemas. Pero el problema que tenemos, creo yo, es que en cuanto oímos la palabra reforma, el peligro siempre es equipararlo a retroceso, que es lo que lleva pasando desde 2008 hasta parte. Y es muy difícil entonces entrar en debates más en profundidad porque cualquier intento de reforma, sobre todo en el sur de Europa ha sido claramente así, ha supuesto un retroceso en cuanto a los derechos ya adquiridos. Pero habla Atkinson de la estructura de los premios, y por la estructura de los premios sobre todo se refiere a los que han conseguido salirse de todos los digamos las limitaciones en cuanto a ganancia económica. Y bueno, si lo construimos socialmente, igual que construimos socialmente lo poco que ganan los que ganan poco, construimos socialmente lo mucho que ganan los que ganan mucho, evidentemente. Por lo cual todo es política al final. Es una falacia decir que son mecanismos de libre mercado. Por supuesto no es así. Y luego hay algo que quizás sorprenda, pero que incluso organismos internacionales que hasta hace poco, digamos, se apuntaban al carro del neoliberalismo, como el Fondo Monetario Internacional, empieza a decir que una elevada desigualdad conduce a una mayor inestabilidad macroeconómica y dificulta un crecimiento sostenible. O sea que incluso desde un punto de vista más utilitario, el tema de los niveles de desigualdad que estamos soportando actualmente tiene efectos
muy nocivos. Y, por supuesto, de una u otra respuesta dependerá una u otra política. Lo voy a dejar aquí porque creo que... ¿no? Muchas gracias. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tots. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment als amics de l'Autònoma la seva amable invitació, a Josep Maria Vallès la seva presentació, a tots la vostra presència. És un goig de ser aquí, és un goig de ser-hi per trobar a més tants amics, companys de tants anys de la universitat. El que jo tractaria de fer en aquesta divisió de funcions que Josep Maria Vallès ens va atorgar i de manera mandatòria va dir de lo general a lo concret, nosaltres aquí a obeir com toca, tractarem efectivament de mirar, de portar cap al cas barceloní, cap a la ciutat i en particular a Barcelona les qüestions de les desigualtats socials dels que ens ha parlat Marga León. Veuran vostès que en la meva intervenció potser els hi semblarà molt més, com dir-ho, gairebé prosaica respecte d'aquests plantejaments de caràcter més general, més comprensiu, i que fan referència a les grans dinàmiques de transformació de les nostres societats i de període molt llarg. Veuran que el que tractarem de fer és parlar de Barcelona. Miraré de lligar-ho una mica en la primera part, amb la qüestió més general del debat sobre la desigualtat, i veuran també que em basaré molt sobre un treball, un estudi que hem fet a la universitat, juntament amb els companys de l'IGOP, amb Ismael Blanco, amb Ricard Gomà, amb en Carles Donat, que ens acompanya, sobre el tema de la desigualtat a Catalunya, un estudi que n'hem dit barris i crisi, desigualtat i territori a Catalunya, si volem dir així. Em passes el... Què és el que nosaltres hem tractat de fer? Doncs, essencialment, el que... Em permetrà? El que nosaltres hem tractat de fer és mirar d'aproximar-nos a la qüestió de la relació entre desigualtats socials, per un costat, el tema del que ara ens parlava la doctora León, i la segregació urbana, és a dir, la forma com els grups socials tendeixen a separar-se sobre l'espai. Com vostès saben, aquesta és una dels resultats principals, quan ho mirem des del punt de vista urbà de la desigualtat, és aquesta tendència dels grups socials a separar-se sobre l'espai. Com que la capacitat de tots i de cada un de triar lloc de residència és funció, per un costat, de la renda disponible dels individus i les famílies i, per l'altre, dels preus del sòl i de l'habitatge, com és obvi, n'hi ha uns que tenen molta més capacitat de triar que els altres. Per dir-ho, alguna vegada ho hem dit, si ens imaginéssim la ciutat com un tauler d'escacs, n'hi ha uns que s'hi belluguen com a reines i altres que s'hi belluguen com a peons. I els peons en particular es veuen forçats a concentrar-se en algunes parts de la ciutat. Ara veurem que... Això és el que nosaltres vam tractar de mesurar i en particular de veure com, sobretot a efectes de la situació de crisi econòmica en la que ens hem trobat, si aquesta tendència envers a la segregació, que és clarament estructural, que és una tendència que és consubstancial al nostre sistema econòmic, ha tendit més aviat a incrementar-se o no. I d'aquí mirar-ne de veure quina ha estat l'evolució en els darrers anys i quins són els seus trets principals. I després hem volgut fer també, i això ja és per un altre estudi que ara estem preparant, quins són els efectes. Quins són els efectes sobre una sèrie de qüestions, sobre la salut, sobre l'educació. El miréssim de concretar a la situació nostra aquí a Barcelona, regió metropolitana, veuríem com aquell recorregut de disminució de les desigualtats, de tancament de les desigualtats,
que ell ens explicava també, com es va produir en molts països d'Europa occidental després de les grans convulsions de la primera meitat del segle XX, després de l'ascens i la caiguda del feixisme, després de la revolució soviètica, etc. En el moment aquest de Spirit of 45, en què els grups socials subalterns venen a acceptar les relacions socials i de propietat capitalistes a canvi d'una sèrie de garanties, la garantia de la salut universal, de l'educació, de la bellesa digna, etc. Nosaltres, com sabem perfectament, això ho vam arrencar més aviat més tard. Però us sembla que ho vam arrencar amb un cert èxit. I precisament allà on vostès estan, els amics de l'Autònoma, hi havia l'Institut d'Estudis Metropolitans, en uns anys que vam estar allà molt bé, i allà fèiem l'enquesta metropolitana, l'hem seguit fent, ara ja traslladats en un altre edifici de l'Autònoma, i a través de les dades de l'enquesta metropolitana nosaltres hem pogut anar mostrant com des dels inicis de la democràcia cap aquí la diferència entre el que la Marga ens deia, entre el 10% més alt i el 10% més baix, entre els ingressos que perceben, els ingressos mitjans dels que estan al 10% de dalt de tot i els havien tendit a anar-se reduint. Si al començament, aquí tenim Barcelona i l'àrea metropolitana, la distància anys 80 era de 11 a 1, veiem com de manera força consistent es va reduint fins a mitjans de la dècada passada. És aquell recorregut que Marina Subirats, en un llibre que em sembla que vostès van tenir ocasió de discutir precisament en un cicle d'aquests, va anomenar el pas de la necessitat a la llibertat. En el sentit del pas d'una societat que tenia moltes dificultats d'ordre material a una societat molt més lliure, molt més esbarjosa, etc. Veiem però com des de mitjans de la dècada passada això torna a pujar, les desigualtats s'han tornat a incrementar de manera molt, molt notable i que en aquest moment aquí la sèrie se'ns acaba 2011, que és l'última edició de l'enquesta, enguany farem una nova edició, 2016, i ens sembla dissortadament que la paràbola inversa aquesta s'haurà complert. Nosaltres haurem transcorregut així, amb un període molt més breu, allò que la Marga ens ho explicava a un període molt més llarg. Aquí aquestes són les dades en part de Piketty, de l'Institut d'Estudis Econòmics, i és l'evolució de la relació, en aquest cas de l'1% més alt amb el 99% restant en l'economia dels Estats Units. Veuen com aquesta és la situació diguem-ne anys 30, anys 40, pre-Segona Guerra Mundial. Aquest és el pic que antecedeix justament el crac del 29, i aquí veuen com New Deal, el president Johnson, aquell tan bescantat de la nostra infància, i aquí veuen com just en el moment en què nosaltres precisament el començàvem a muntar, ells el comencen a desmuntar, i per moltes altres raons, que ara no són del cas perquè no seria bo fer-ne una lectura únicament lineal, només basada en el tema de l'estat del benestar, però veuen com vostès, com la curva es produeix, etc. Molt bé. Això, si ho mirem en termes territorials, veiem com també va comportar una reducció notabilíssima de les desigualtats en el territori. Si ho volem mirar en primer lloc en termes de la relació entre Barcelona i allò que anomenem, mal anomenat, les corones metropolitanes, veiem com això, si Barcelona fos 100 a mitjans dels anys 70, la resta de l'àrea metropolitana estaria a 74, i com veiem com a mesura que van passant els anys se li va costant, i el mateix passa per la segona corona. La reducció, per tant, de les desigualtats havia estat no només en termes socials, sinó també en termes territorials. El que nosaltres ens hem tractat de preguntar és, i en els darrers anys això què ha passat? Han tendit aquestes desigualtats territorials a incrementar-se o més aviat a reduir-se? Ens estem polaritzant cap a situacions extremes, que és el que l'evolució de les desigualtats socials ens suggeriria, també des del punt de vista territorial. Això, com ens deia la Marga, el problema està en los de arriba, és que afecta també tots els grups socials o només afecta aquells que estan en la situació més desafavorida? És un fenomen local o és un fenomen supralocal?
té coherència, té continuïtat o va a salts? Aquestes eren una mica les preguntes. Jo ara saltaré alguns aspectes perquè no és ara qüestió d'entrar en technicalities. Vostès saben que el tema de mesurar la desigualtat és prou complexa. Mesurar-la sobre el territori és complexíssim. Per què? Perquè tenir dades desagregades de quina és la renda mitjana d'un territori, sobretot si volem anar a territoris xics, és veritablement una complicació. Nosaltres ho hem tractat de fer a través d'una sèrie d'indicadors que són, hem agafat les 5.000 seccions censals de Catalunya, hem buscat 4 indicadors per cada una d'aquestes seccions censals, hem dit si estiguessin distribuïdes d'una determinada manera, amb allò que seria una distribució normal, el valor seria de 1, i si, ara per no fer-me pesat, si estiguessin per sota de 1, de 0 a 1, doncs estaríem més ben distribuïdes encara que una distribució normal, per tant tots viuríem en àrees, diguem-ne, amb seccions censals perfectament homogènies. A partir d'aquí, tot el que està per sobre de 1, tot el que està, vol dir que hi ha moltes seccions censals que estan en les situacions extremes, per entendre'ns que si ho mirem en termes de població estrangera, o hi ha molt pocs estrangers o n'hi ha molts, o hi ha molt pocs aturats o n'hi ha molts. És a dir, es tendeixen a polaritzar. Quan fem això, quan fem aquest exercici i sumem tots els indicadors, etc., acabem obtenint allò que n'hi diem un indicador sintètic de la segregació urbana, índex de segregació espacial. Què veiem? Veiem clarament, tot està per sobre de 1, clarament aquí mirem amb dos de les variables, la població desocupada i la població estrangera, veiem com ja l'any 2001, diguem-ne, la situació era d'una certa desigualtat, d'una certa segregació, si n'hi volem dir així. Per tant, un fenomen estructural, un fenomen que antecedeix clarament la crisi, i veiem que clarament, sobretot pel que fa a la localització de la població immigrada, això tendeix a incrementar-se de manera prou destacada. Veiem també, però, que quan mirem les dades, i ho hem fet nosaltres seguint una mateixa metodologia d'un estudi que han fet uns sociòlegs francesos, Éric Morin, Le Ghetto Français, Essai sur le séparatisme social, veiem que la nostra situació és relativament millor en termes de segregació espacial que en el país veí. Que aquí podem després, si volen vostès, parlar-ne un momentet, com pot ser que en un país que en principi té unes desigualtats socials inferior a les nostres tenen una segregació espacial superior a la nostra. Aquest és un... El que veiem, però, és que en els darrers anys la segregació tendeix a incrementar-se. I ho veiem aquí clarament, ara no ens atindrem amb les dades, per exemple, si veiem la població estrangera, les seccions censals que concentren molt pocs estrangers o molts estrangers, veuen com entre l'any 2001 i l'any 2012 creixen les que estan amb aquests valors extrems de molt pocs estrangers amb un 60%, els que en tenen molts en un 12%, el 60% de seccions censals es troben a les puntes, vol dir, o que hi ha molts estrangers o que no n'hi ha ni un, diguem-ne, en termes relatius ni per un mal de morir, si ho volguéssim dir així. Jo mateix passaria per atur, etc. Un fenomen estructural, un fenomen que té menys potència, menys força que en altres situacions veïnes, i una tendència que sembla que comença, que clarament s'accentua. Quan la passem sobre el territori, què ens dona? Quina concreció especial té? Per fer això, el que nosaltres hem volgut fer ha sigut cartografiar aquelles 4 variables, aquí tenen la regió metropolitana, això seria la Tordera, això és el Foix, el Montseny, Montserrat, el Mar, aquí diríem el municipi de Barcelona. I aquí veuen vostès que hem posat les 4 variables i hem dit, quan trobem una variable en situació extrema, li donarem aquest color. Quan en trobem 2, aquest. Quan en trobem 3, aquest. Quan en trobem 4, aquesta. I a mesura que se'ns va enfosquint, en aquest cas serien els segregats per baix, serien els que estan en pitjor situació. Aquesta és la situació 2001, aquesta és 2012. 2001, 2012, 2001, 2012. Veuen vostès com clarament el mapa se'ns enfosqueix, si n'hi volem dir així, les taques se'ns fan més profundes, més acolorides, etc. Vol dir clarament, no només creix la segregació, creix amb més variables i es concentra d'una determinada manera sobre el territori.
Què és el que veiem? Doncs aquí ho veuen, la concentració claríssima de situacions de dificultat en tot l'eix del Besòs. Aquí tindríem Montcada, el barri de la Ribera, el barri de Can Sant Joan, entrem Can Cuià, Ciutat Meridiana, Torre Baró, Trinitat Nova, Roquetes, Canyelles, anem a baix, Baró de Viver, Bon Pastor, Besòs, Maresme, aquí estem ja a la Mina, baixem per l'altre costat, el Singuerlín, els barris del centre de Badalona, la Serra d'en Mena, els barris del centre de Santa Coloma, la Serra d'en Mena, entre Badalona i Santa Coloma, Santa Rosa, al fons, ja veuen, si anem cap aquí acabem sortint a Sant Adrià, tot l'eix sencer. Ara, no és només això, perquè si ens enfilem Ripoll amunt, aquí tenen vostès Ripollet, Barberà, el barri de la Romànica, els barris de llevant de Sabadell, Torre Romeu, Poble Nou, la Clota, etc., fins a la Salut, Can Déu, els barris de llevant de Terrassa, la Grípia, etc. Ara no em voldria fer passar. A Mataró, la Llàntia i Cerdanyola, Palau Rocafont de l'altre costat, a l'Hospitalet, els barris que ja coneixem, Collblanc, la Torrassa, la Florida, Can Vidalet, etc. Portant una concentració ben clara de la ciutat. I aquells que més tenen, perquè esclar, aquests poden triar on volen de viure, per tant podríem pensar que els podem trobar, les reines aquestes, els podem trobar distribuïts per tot el territori. Els hem volgut també cartografiar i el que ens surt, com veuen vostès, és també una tendència molt, molt notable a la concentració. Veuran que aquí les taques són més grans. Per què? Perquè viuen en seccions censals amb densitats més baixes, és a dir, hi ha una major presència de l'habitatge unifamiliar, etc. Però vostès veuran aquesta concentració de les rendes altes al voltant de Collserola, aquí doncs això és les Corts, Sarrià Sant Gervasi, aquí anem cap a Sant Cugat, Cerdanyola, etc. La dualitat molt clara entre els pobles de dalt i els pobles de baix del Maresme, els pobles de dalt més afluents, més rics, els pobles de baix menys afluents, aquells municipis que són, diguem-ne, els barris rics de les ciutats intermèdies, per exemple, de les ciutats madures, els Castellars i el Sant Llorenç respecte a Sabadell, els Matadepera i els Ullestrets respecte a Terrassa, els Cabreres i el Sant Andreu de Llavarera respecte a Mataró. Així podríem anar dient. Per tant, quan concluïm què en sabem de la segregació, home, doncs veiem que és un fenomen amb un caràcter estructural. De fet, quan en Cerdà fa la monografia estadística de la classe obrera en Barcelona, abans de fer el projecte de l'Eixample, ell ja ho diu, aquests viuen separats. El que passa que vivien separats d'una manera diferent. Sí, a casa meva pugem amb marbre fins al principal, amb granet fins al primer o el segon i després ja anem amb tova. Que vivim a dalt tenim més llum, però això és igual, però era la segregació vertical, que després va passar la segregació entre els diversos carrers, entre els diversos barris de la ciutat. Ara, el que aquí té, clarament, veiem que la situació que ha passat a tenir una dimensió clarament metropolitana, que ja el que se separen no són els barris de l'interior d'una ciutat, sinó són municipis, eixos urbans sencers respecte al conjunt de la gran ciutat, que té una tendència a l'aprofundiment, a la polarització, que té una notable continuïtat territorial i que afecta tant els grups socials amb alt nivell de renda com els de baix nivell. Jo ara els hi voldria, però quasi no tinc temps, tinc 3 minuts, Josep Maria, per acabar. 3 minuts, dels 3 minuts. Estrictament volia esmentar 3 temes, serà minut per tema. La Marga ens deia, hi ha un debat molt gran sobre la importància de les desigualtats, sobre la rellevància, sobre els efectes de les desigualtats, també, com sabem perfectament, sobre la importància de les desigualtats territorials. És a dir, hi ha uns autors que diuen, escolta, l'efecte barri no existeix. The neighborhood effect doesn't exist. Els pobres són pobres perquè no tenen ingressos i, escolta, on viuen és irrellevant. I uns altres que diuen, mira, el fet de viure on vius
comporta l'existència d'una barrera afegida a la igualtat d'oportunitats o la igualtat de resultats, a l'accés a la renda, als accés als serveis. No dirimirem avui la qüestió aquí, que és un debat quasi com aquells entre els antics i els moderns, aquells del 700, no? Però sí que hi ha algunes indicacions que et fa pensar que potser això de l'efecte barri alguna virtualitat té. Per exemple, si nosaltres ens ho mirem en termes de mortalitat o de morbilitat, i això són dades de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, això és esperança de vida al néixer dels mascles a Barcelona per àmbits de centres d'assistència primària. Veuen vostès que nosaltres tenim una esperança de vida al néixer molt alta, aproximadament 78 anys, però veuen que també hi ha unes variacions molt notables entre algunes àrees que estan per sobre dels 82 anys i unes altres àrees que estan per sota els 74. Per tant, 8 anys de diferència en esperança de vida al néixer, que no són pocs. Per exemple, entre aquest àmbit d'aquí de les Corts i aquest àmbit d'aquí del Raval Sud, la diferència és això, és de 8 anys. Com que tu agafes el metro aquí a Maria Cristina, la línia verda, vas baixant i te'n vas aquí, surts de Drassanes i has perdut 8 anys. Com que són 8 estacions de metro, perds, no tu, el teu entorn, perds 8 anys d'esperança de vida. I el mateix podríem dir en qüestions relatives a l'educació, que hi ha companys que d'això en saben molt més que no pas jo, però, per exemple, el percentatge d'alumnes graduats sobre alumnes matriculats a quart d'ESO. La distància entre el rendiment a Ciutat Vella i a Sarrià Sant Gervasi és gairebé de 20 punts percentuals, que no són pocs. Alumnes que es graduen en el mateix centre sense haver repetit, el dels centres aquells que de manera eufemística Teresa Eulàlia n'hi diem de complexitat alta, doncs només un de cada dos ho fa. En els de complexitat baixa, 3 de cada 4. Alumnes que opten per formació professional després de l'ESO, en els de complexitat alta, 27,4%, en els de complexitat baixa, 1,7%. Potser sí que el neighborhood effect aquest alguna cosa hi té a dir. I per acabar, quan pensem en la possibilitat de fer-hi polítiques, és a dir, com intervenim en el Canyaret a Lleida, com intervenim a la Florida, a l'Hospitalet, allà vostès ho coneixen, l'avenida Primavera, l'avinguda de l'Electricitat. L'avinguda de l'Electricitat és aquella amb la qual FECSA entrava fins a la subestació de Collblanc, amb les pilones plantades al mig de l'avinguda, amb aquella església feta per FECSA sota l'advocació mariana de Nostra Senyora de la Luz. No podia ser cap altra cosa, és aquesta d'aquí. Ara estan, això, etc. Com ho fem nosaltres per intervenir aquí? Esclar, sembla que hauria de ser una cosa local, perquè aquí hi ha de més local que un barri que té problemes. Però quan ens ho mirem, això ho ha estudiat en Carles Donat, que seu allà emboscat a l'última fila, veiem que els municipis tenen una dificultat molt gran per fer-ho. Perquè si nosaltres, per exemple, agafem municipis que tenen un 20% de seccions censals en situació de segregació inferior i mirem quants recursos tenen, i dividim els municipis per quartils, i aquests són els que tenen més diners i aquests són els que tenen menys diners, doncs fixin-se com el 2 de cada 3 estan entre els que tenen menys diners. I en canvi, si mirem els que tenen entre el 50 i el 100% de seccions censals en situació de segregació extrema superior, veiem que un de cada 2 està en el quartil que té més diners. Què vol dir això? Que estem en aquella situació paradoxal que aquells qui menys tenen es veuen concentrats en els municipis on els dèficits urbanístics són més alts, on la qualitat de l'habitatge és més baixa, on la capacitat de prestar serveis és més xica, i on, diguem-ne, la demanda és més alta.
però els recursos dels municipis per fer-hi front, entre altres coses perquè tenen una base fiscal molt més baixa per raons de la qualitat de l'habitatge i el nivell de renda dels que hi viuen, és molt inferior. I això ens portaria necessàriament a la discussió sobre com ho podríem fer per fer-hi front. És la innovació social la resposta, són les polítiques públiques la resposta, però això, si els sembla, per obeir el moderador i per no abusar de la seva paciència, ho deixarem per al debat. Moltes gràcies. Bé, ara sobre el torn de... d'haver algun... Ara sobre el torn del debat o del col·loqui, ja hauran comprovat... Aquests estan parats. Sí, ja hauran comprovat que el que jo prometia s'ha cobert amb escreix, fins i tot potser amb saturació, és a dir, l'aportació de dades i de coneixement sobre el problema que ens ocupa. Però precisament per això, per això convoquem aquest tipus de sessió. Obro torn, a no ser que els dos ponents es vulguin interpel·lar l'un a l'altre, cosa que també forma part del ritual. Voleu fer després? Doncs obrim el torn. Sí, Xavier. He superat totes aquestes estadístiques d'esperança de vida, vull dir que la cosa. A veure, jo com soc de Casa Bona i visc en barris que estan molt bé, sento parlar com a conseqüències de la crisi del 2008 de la misèria de Barcelona, així parlant ràpidament, la misèria de Barcelona. I jo no la veig gaire, la misèria de Barcelona, anant pel carrer. Cal dir que vaig per carrers, però bueno, també a vegades vaig una mica per la perifèria. Veig més pobres al carrer, però aquests no sé, potser per la formació no em faig gaire cas perquè sempre em penso que hi ha truco, no sé per què. Són els mateixos, els negres porten mòbil, els venen a recollir, vull dir, no sé apreciar el que significa. I en canvi, d'altra banda, soc molt conscient que deu ser així, però i moltes vegades he pensat voler-me enterar, però tens l'altra feina i no ho fas. Realment hi ha misèria, s'ha parlat aquí de 1.600.000 hogares, no? Sense cap entrada. Això a la ciutat de Barcelona, quin tant % li pressuposa? Ha augmentat realment la misèria, què vol dir? Les necessitats bàsiques no han estat cobertes d'una manera més accentuades durant aquests últims mesos, durant aquests últims anys, perdó. La pregunta d'en Xavier Muñoz és molt essencial, no? Parlem de desigualtats, no? Però les desigualtats impliquen també penalitats materials, no? Perquè podríem tenir una societat molt desigual en la que ningú passés penalitats. Les desigualtats, per exemple, si ens les mirem a Barcelona, a dins de Barcelona, amb les dades que facilita el mateix Servei d'Estadística de l'Ajuntament, que fa uns informes d'extraordinària importància, molt sofisticats sobre la distribució de la renda familiar disponible en els 73 barris del municipi, ens mostra efectivament una separació molt gran, no? I amb tendència a créixer.
Per tant, no només la desigualtat en termes de socials, sinó també territorials. Entre el barri més ric de Barcelona, ara cito de memòria, i el barri menys benestant, hi hauria una distància de 34, si Barcelona fos 100, 34 els barris que estarien pitjor, per exemple Trinitat Nova, Can Peguera, i 230 alguna cosa, si ho recordo bé, Carles, pels barris que estarien més bé. Per tant, la distància és molt, molt notable. Això implica privació material. Què en sabem d'això? Hi ha unes estadístiques de l'IDESCAT, de l'Institut d'Estadística de Catalunya, molt interessants sobre la precarietat. Ara les xifres no em vindran al cap, citant de memòria, si ho recordo bé, era 1 milió de persones a Catalunya vivint en llars que no poden escalfar-se en la mesura que voldrien. Em sembla que eren 250.000 persones vivint en llars que no podien comprar carn o peix sempre que volien. Això, 250.000 persones, seria una població equivalent a la ciutat de Granada. Altres indicadors, diguem-ne, indirectes que tenim, per exemple, de les demandes de beques de menjador, de les situacions que coneixem a través del Consorci d'Ensenyament de Barcelona, ens indiquen això, l'existència. Hi ha un informe del síndic de Greuges de Catalunya sobre la qüestió també de pobresa infantil i de privació material infantil, que ens fan pensar que efectivament hi ha unes situacions de penalitat extrema que afecten parts molt, molt rellevants de la població. Dissortadament, aquesta és la situació. Per tant, no és només una situació de desigualtat, és també una situació de penalitat molt aguda per una part substantiva de la nostra població. A eso solo añadiría que hace 2 o 3 días ha salido un informe de una fundación británica muy conocida que se llama Joseph Rowntree Foundation, que llevan mucho tiempo analizando el tema de la pobreza y la desigualdad, y me llamó la atención que no hablan de personas, no hablan de pobres, no utilizan el concepto de pobreza, utilizan el concepto de destitution, que quiere decir, si lo traduzco bien, personas destituidas. ¿Qué quiere decir? No solo marginales. Es un concepto bastante más sofisticado, que lo que trata es de medir en qué medida las personas, y esto enlaza con la teoría de Amartya Sen, que ya lleva funcionando 20 años y que ha sido muy importante para todo lo que ha sido los estudios sobre la pobreza y la desigualdad en los países en vías de desarrollo, pero también cada vez más aquí, que habla de la pobreza, no tanto de la pobreza o de las carencias materiales, como de la falta de capacitaciones. Es decir, son medidas más no solo puramente objetivas, como por ejemplo no estar bien nutrido, sino que habla de carencias que son más subjetivas. Si no tenemos la capacidad de tomar determinadas decisiones, es decir, si a un niño, porque nazca donde nazca, le condenamos al fracaso escolar, como sabemos que pasa, lo que estamos... No interesa tanto si al niño le podemos dar de comer o no, va mucho más allá, porque incide sobre su capacidad de tomar las riendas de su vida a lo largo de todo el ciclo vital. Y me parece que es un concepto importante, en la medida en que sabemos que temas como el abandono escolar, como las enfermedades mentales, como la esperanza de vida, cuando sabemos que eso hay grupos en los que se concentra simplemente porque comparten unas determinadas características, evidentemente estamos hablando de, volvemos a aquello de la igualdad de oportunidades, ¿no?
De fet, la pregunta és molt curta perquè ja està formulada, que no n'heu parlat. Què hi podem fer? Vull dir, al moment, quines solucions, almenys a política municipal, per no anar-nos potser més enllà. Oriol. Fue como he dicho municipal. Es algo que he dicho en la intervención. Creo que evidentemente hacen falta políticas que consigan, que den respuesta a la emergencia social, evidentemente. Y esto es lo que yo creo que tiene más visibilidad política y donde, con los años de crisis que llevamos, donde hay una mayor conciencia de la necesidad de estas políticas de emergencia social, ¿no? Se ha hablado del tema de los comedores escolares, de los bancos de alimentos, de la pobreza energética, etc. Claro, el problema es financiar ese tipo de políticas que yo creo que en la medida en que la emergencia social es muy elevada, el consenso político y social también lo será. Pero repito, yo creo que no nos podemos quedar ahí porque al final no incidimos sobre la desigualdad. Y necesitamos políticas que sean capaces de incidir sobre la desigualdad, no solo de amortiguarla. Si nos quedamos con esta idea de que amortiguemos la desigualdad, amortiguemos el sufrimiento de los que están peor, creo que no estamos con las cortas, digamos, y tenemos que poner también las largas. Pienso que hay que pensar en políticas que son universales, y en los últimos años hemos visto un retroceso importante en cuanto al consenso en políticas universales como de salud, como de tener educación y salud públicas de calidad, algo que pienso que cada vez se cuestiona más y que si no, digamos, conseguimos girar el barco, al final nos quedarán servicios públicos que serán servicios públicos residuales. Y así es muy difícil articular medidas que vayan un poco, que traten de incidir y no solo... però si quieres... Si ho volem mirar des del punt de vista de la ciutat, no? I esclar, el que ens surt molt clarament és que el que es pugui fer des del punt de vista institucional no pot ser només a escala local. No, per la raó aquesta que dèiem, no? Perquè aquells que estan pitjor són, òbviament, les administracions que a més tenen menys recursos. No? Per tant, allò que en el seu moment, posem per cas, es va poder fer aquí a Barcelona, no? Aquella higienització del centre i monumentalització de la perifèria, per dir-ho en l'expressió d'Oriol Bohigas, no? Que era agafar recursos de tota la ciutat i portar-los allà on calia més. Hi ha molts municipis que això no ho poden fer, perquè a Santa Coloma què faran? Agafaran diners de Santa Rosa i els portaran al Fondo i els del Fondo els portaran al barri de les Oliveres. Això no té sentit, no hi ha recursos. Per tant, cal, diguem-ne, un nivell d'intervenció superior. Les polítiques de rehabilitació urbana, d'intervenció, no poden ser només locals. I per tant cal un mecanisme redistributiu d'escala més alta. Cal agafar diners que són de tot Catalunya i portar-los allà on cal més. Fins i tot amb la finalitat aquesta que ens diu la Marga, que potser no n'hi ha prou, que és la de pal·liar els efectes. Quan pensem en termes urbanístics, normalment pensem en aquests termes. En no fer que per al fet de viure on vius tinguis, a més de la desigualtat i la penalitat, no, una càrrega afegida, és a dir, que el teu barri sigui particularment inaccessible, que el teu barri sigui particularment mancat de serveis, que l'habitatge en què vius sigui particularment, diguem-ne, desafavorit. La millor tradició de l'urbanisme europeu és aquell que va aconseguir que la distància amb la manera com viuen els que més tenen i els que menys tenen a la ciutat sigui més xica que la distància que els separa en termes de renda, si em faig entendre. Però això avui és impossible sense un mecanisme redistributiu a escala més alta.
Me parece que apuntabas como causa de la desigualdad al principio la desregulación, posiblemente la desregulación de los mercados. Parecería entonces como simple o sencillo regular los mercados para conseguir unas políticas de mayor igualdad, ¿no? Pero todo suena a chantaje, ¿no? Porque no es posible regular los mercados, ya que los mercados, cuando los regulas, pues se mueven a otros mercados, ¿no? Si regulas el mercado europeo, seguramente se iría al mercado asiático o se iría al mercado americano o qué sé yo, incluso al africano, que a lo mejor empieza a crecer, vete tú a saber, ¿no? Entonces, la única posibilidad que tendríamos sería la de romper este círculo vicioso, situar como causa de nuestros males la desregulación de los mercados y por lo tanto cambiar en algún momento las reglas de juego. Yo hablaba de mercado laboral, no hablaba de mercado. Es verdad que he dicho mercados, pero sí, me refería al mercado laboral, la desregulación del mercado laboral, que básicamente lo que ha supuesto es la precarización de la fuerza de trabajo. Esto se puede regular, es decir, por eso a veces el hacer análisis excesivamente generales es un poco peligroso y yo siempre hago investigación comparada. Entonces, lo que es interesante aquí es ver las diferencias entre países. No todos los países están igual. No en todos los países se ha producido una escalada de la desigualdad. No en todos los países la caída de los ingresos más bajos ha sido tan fuerte. Y la explicación de por qué en todos los países no ha ocurrido lo mismo, estando en un mismo modelo de sistema capitalista global, es, yo creo que la respuesta está en la política. Evidentemente. Con un es decir, limitado alcance, solamente la existencia de un salario mínimo, solamente eso, garantizar un salario mínimo para la fuerza de trabajo. Cambia mucho la historia. Sí, pero no deja de ser paliativo, ¿no? Yo creo que no es paliativo, son mecanismos que evitan que se produzca esta eclosión de las distancias entre unos y otros. El poder, lo he dicho al principio, la pérdida de protagonismo de las negociaciones colectivas, es verdad que hay una escala europea. Es la propia Comisión Europea empieza a legislar en contra de la negociación colectiva, pero hay países donde todavía la mayor parte de la fuerza de trabajo está sometida a esas negociaciones colectivas, donde lo que hacen es establecer los límites por arriba y por abajo, ¿no? Es decir, claro, el tema de aquí tenemos un problema de precarización del mercado laboral que o lo atajamos mirando al mercado laboral, o ya podemos inventar todas las políticas. Pues imagínate con el TTIP. ¿No? Bueno. No, jo més que una pregunta voldria reforçar aquesta idea, no? Perquè jo penso que hem de dir molt clarament que es poden fer coses. És a dir, que la pregunta és què hi podem fer. D'entrada jo sí que estic d'acord amb que es poden fer i que els instruments més potents per fer-ho els tenen els governs. Que aconseguir els recursos relativament més d'aquells que més tenen per canalitzar-los cap a la prestació de serveis que afavoreixin els que relativament menys tenen, això provoca una millora de la igualtat que està demostrat amb números, i els economistes fem aquestes coses precisament a l'índex d'Atkinson o el de Gini, no? Que quan comparem com està distribuïda la renda abans que el sector públic hagi intervingut i la tornem a comparar quan hi ha intervingut, és a dir, quan hem pagat impostos i quan aquest els ha gastat, en els països on això es fa bé, l'índex de Gini millora molt, és a dir, ens dona que s'ha igualat. Per tant, jo crec que això s'ha de fer molta pedagogia, de que hi ha instruments potents per fer coses. I veiem la diferència allà on els governs han utilitzat els ingressos, és a dir, els han obtingut bé, i per mi bé és relativament d'aquells que més tenen, i llavors s'han d'identificar els que més tenen.
És a dir, com els identifiquem perquè no se'ns escapin i com els canalitzem cap allà. I això sí que hi ha estudis que ens demostren, a més, quin tipus de despesa iguala més. I és la que tu deies, per exemple, la monetària, la que arriba directament a les butxaques de les persones. No estic dient que la que es fa en espècie, és a dir, en educació i en sanitat, no ajudi, perquè també t'ajuda, però aquesta té un impacte brutal en els índexs d'Atkinson. Per tant, primer, es poden fer coses. I dos, una qüestió del que ens ha explicat l'Oriol, que a mi m'ha interessat molt per les qüestions que jo també faig. Quin nivell de govern és el més adequat per fer-ho? Perquè d'entrada dic que els governs poden fer, però quin govern? El central, les comunitats autònomes, els estats federals o els municipis? I aquí també la teoria del federalisme fiscal ens aporta moltes idees, i una reforçaria el que tu deies. Des d'un punt de vista més clàssic, la teoria ens diu, mireu, la redistribució ha d'estar en mans del govern central. És a dir, els instruments potents per aconseguir això que us deia fa un moment estan en mans del govern central. Són aquells impostos que realment poden... l'IRPF nostre, és a dir, i per qüestions, per evitar la mobilitat, és a dir, si m'ho deixeu dir en termes molt curts, per evitar que els rics estiguin concentrats en un lloc i els pobres en un altre, qui ha de fer política redistributiva ha de ser un govern que està per sobre. La teoria ha anat evolucionant més i ens diu que, ojo, però això es pot complementar, és a dir, cada nivell de govern pot tenir els seus instruments per fer-ho, i ara no tindria temps de dir-ho com. El nivell de govern local a casa nostra té un problema que jo crec que l'has definit molt bé, que sembla que no preocupa ningú en aquest estat, que és el que amb la mateixa cistella d'impostos un ajuntament acaba tenint més recursos que un altre. I això en el món mundial s'arregla, vull dir, en el món mundial, en els països federals, quan s'han repartit les coses, com? Amb subvencions d'anivellament. És a dir, doncs aquest té més que tot, però no patiu perquè el que té una capacitat més baixa l'anivellarem. A casa nostra de l'anivellament i l'ordinalitat i de tot això se'n parla molt, però només quan parlem de comunitats autònomes, cosa que a mi em sorprèn molt. És a dir, si defensem que hi ha d'haver anivellament a nivell autonòmic, que és que no n'hi ha d'haver a nivell local, jo porto molt temps explicant això. Per tant, jo crec que reforçaria molt, és a dir, demanem, sisplau, no sé si amb qui ho hem de demanar, que hi hagi una reforma del finançament local que miri cap aquí. L'Estatut que vam aprovar del 2006 atribueix al Parlament de Catalunya l'aprovació d'una llei de finances locals que podria anar una mica en aquest sentit. Sí que és cert que la sentència del tribunal ens la va retallar una mica, però això es hagués pogut fer alguna cosa. Per tant, només era per reforçar les dues idees que em sembla que s'han dit des de la taula. Marga, tu ens has dit que quan ens has ensenyat el gràfic que els que estan als nivells superiors cada vegada s'allunyen més o s'escapen, diguem-ne, no? Em sembla que has fet la paraula que s'escapen. Jo crec que aquí és un tema central i que a més reforço l'última intervenció, de dir si no hi ha una intervenció més global que impedeixi que s'escapin de la regularització, tu has dit ja no diem que hagin fet delictes o que facin frau, sinó que ja no els hi toca, ja no els hi arriba amb ells. Jo crec que o hi ha una intervenció més de tipus global o si no podem caure en un perill que és per compte de fer redistribució, per compte de fer equitat, fem caritat. I a mi em sembla que aquest és un perill absolutament molt perillós, vaig la redundància, que només sigui des de la part de baix que intentem veure com solucionem els problemes dels que estan a baix. I ara em poso amb la meva alcaldessa, quan diu és que aquells que viuen a no sé on que paguin més de catastre perquè així compensarem els que viuen, les que tenen la vivenda més pitjor. Escolta, dels que paguen no sé on, les classes mitjanes, els treballadors o no sé què, aquests són els que han de compensar, aquests sols són els que han de compensar els que en tenen menys. No han d'intentar arribar que entrin els que aquests que se'ns escapen? I em sembla que lligaríem amb els nivells d'intervenció per poder respondre a aquesta pregunta.
Yo tenía una última diapositiva que no he enseñado por falta de tiempo, pero que ahora he tenido la suerte de poderla desarrollar un poco más. Bueno, no sé si se puede, lo explico igualmente, no pasa nada. ¿Qué se puede hacer? Claro, no se puede, hay que tener varios... No, aquesta és la meva, sí. Es la última. Bien, claro, hay que intervenir sobre distintos ámbitos. Y esto es un poco un resumen de cuáles son los ámbitos principales. Necesitamos necesitamos políticas redistributivas fuertes, pero necesitamos cambiar esta idea de la redistribución que tenemos. Necesitamos políticas fiscales y necesitamos políticas predistributivas, que es lo que en un contexto de desigualdad es lo que trata de que esos niveles de desigualdad no se lleguen a producir. Y esto fundamentalmente son políticas de regulación del mercado laboral, fundamentalmente. Bien, en políticas, claro, el problema es cómo argumentar. No hay políticas que se financien solas, digamos, ¿no? Hace falta unos niveles de gasto social elevados y el problema es quién se atreve a ir a unas elecciones pidiendo, por ejemplo, aumentar los impuestos a los tramos más altos. Desde el punto de vista electoral es muy complicado hoy en día. Tiene que ser un gobierno muy fuerte para que realmente diga, aquí yo lo que voy a hacer es subir los impuestos en un contexto como el que tenemos. Así que partiendo de que estamos en un escenario en el que el aumento del gasto social es muy difícil y llevamos así desde el 2007. El tema, entonces, es cómo mantener el nivel de gasto que tenemos y orientarlo de una manera que realmente nos funcione mejor. Hay un paradigma, Uriola ha terminado hablando de la innovación social, que creo que es importante. Pero hay otro paradigma que también creo que es muy importante, que es el de la inversión social, y del que hay cada vez más gente que trata de presentarlo como una alternativa al paradigma neoliberal. ¿Qué dice la inversión social? Dice que lo que debemos es procurar políticas que anticipen, que no sean subsidiarias, que no sean asistenciales, que no sean caritativas, sino que anticipen la emergencia de los problemas. Porque una vez que los problemas ya están aquí, resolverlos es muy complicado y además es costosísimo desde el punto de vista económico y desde el punto de vista social. Ya tenemos suficientes datos y sobre todo es gracias a los datos que tenemos de panel, es decir, encuestas que han podido seguir la trayectoria de las personas desde que nacen hasta en Estados Unidos ya tienen 30, 40 años, con lo cual con estos datos de panel lo que sabemos es que las probabilidades de acertar en Estados Unidos, por ejemplo, según donde nazca una persona, de acabar en prisión, de desarrollar enfermedades crónicas, de presentar abandono escolar, de estar en situación de desempleo, la capacidad que tenemos de acertar con estos datos es tristemente muy elevada. Es lo que Heckman llama el accidente del nacimiento. Con lo cual, y Heckman es uno de los propulsores de un cambio en lo que es la política a la infancia, él dice, los subsidios que son muy costosos en Estados Unidos, y es un estado de bienestar muy marginal, pero los subsidios a las familias pobres de Estados Unidos son subsidios poco eficaces, y es un economista. Dice, son poco eficaces porque nos gastamos mucho dinero y no resolvemos el problema. La gente que está en situación de pobreza no sale, lo que llaman el poverty trap, o sea, están en círculos y además no solo ellos no salen, es que la generación siguiente no sale, se reproduce la pobreza. Con lo cual él ha hecho un cálculo económico muy sugerente y dice, por cada dólar que invertimos en niños de 0 a 4 años de familias desfavorecidas, el retorno es de 10.
Él ha hecho un cálculo que dice, que viene a decir, y este cálculo está basado en lo que digo, es en las probabilidades de tener problemas con la justicia, de tener problemas de salud, de tener problemas en el sistema educativo, en el mercado laboral. Todo eso lo calcula. Lo que el gobierno americano se gasta en paliar todo ese tipo de problemática social, que es muy elevada porque es un país enormemente desigual, con unos niveles de pobreza muy elevados. Claro, Heckman tiene muchas críticas también, ¿no? Porque al final dice, bueno, como no vamos a gastar más, reduzcamos los subsidios a las familias pobres y invertamos en la primera infancia, porque son esos primeros años, y esto está ya muy demostrado, digamos, son esos primeros años los que determinan en muy buena medida las opciones futuras de las personas. Quien dice, bueno, a ver, si el gobierno lo que va a hacer es reducir los subsidios a la pobreza y intervenir. Y hay quien dice, bueno, si la pobreza no la puedes dejar de atender, digamos, ¿no? Porque de alguna manera los niños siguen viviendo en familias en situación de pobreza. Así que no estoy diciendo que tengan que desaparecer las políticas que son de carácter más asistencial, pero que deberíamos de tratar de reducir las políticas asistenciales y aumentar las políticas que están dirigidas a la capacitación, a la rehabilitación, ¿cómo decir? Esto tiene un término que ahora no recuerdo, que no me viene a la cabeza, pero digamos, no esperar a que se produzca la herida para poner la tirita, sino tratar de que la herida no se produzca. Y creo que esto, claro, es fácil decirlo, pero al día de mañana, ¿no? Alguien en un ayuntamiento, ¿qué hace con esto? ¿No? Pues nada, no puede hacer nada. Pero pienso que como planteamiento tiene su importancia. Y solo una cosa quería decir. Claro, en esta idea de que los estados de bienestar necesitan reformarse, la profundización democrática de los estados de bienestar, buena parte de ella tiene que ver con el hecho de que los estados están muy lejos de la gente, ¿no? Yo creo que eso lo podemos aplicar a distintos discursos, pero es cierto que los estados están muy lejos de la gente y que una de las maneras de adaptarse a los tiempos nuevos es, por una parte, entendiendo que tiene que haber una coordinación territorial muchísimo mayor en cualquier estado, y que además la ciudadanía tiene que tener un protagonismo en la elaboración de las políticas y en el desarrollo de las políticas que no tiene. Todavía pensamos que es la administración la que se tiene que inventar todas estas cosas, pero yo creo que una de las lecciones que tenemos de la crisis, sobre todo en el sur de Europa, es que la fuerza de la gente, ¿no? es muy potente. ¿Y por qué la administración no puede hacer servir todo ese potencial, ¿no? Per reprendre-ho des del punt que justament ara Marga León ho deixava, diguem-ne, i amb aquest joc entre innovació social i inversió social, no? També, si em vol posar l'última, perquè si no ens ho havíem preparat, però quasi. No, però ja veurà, ens deia la Marga, un dels efectes positius de la situació que hem tingut, de la situació de crisi, segurament, aquella del mapa ja estava bé. La quarta de les que té, una més amunt, aquesta, moltes gràcies. Me passes Marga? Me passes sí. Doncs un dels pocs efectes positius que això ha tingut és aquesta resposta social molt potent, no? Això que n'hi hem dit, aquests moviments d'innovació social, que en part són moviments, diguem-ne, solidaris, a vegades caritatius, no? Però que en molt bona mesura, a més, en molts casos, persegueixen altres objectius, no? Aquells objectius que serien, diguem-ne, d'organitzar la gent per plantar cara, no? Davant de la pèrdua de drets, per exemple, o també fins i tot d'intentar de crear mecanismes alternatius de producció, de consum, els som energies, etc. Nosaltres, amb aquest estudi que abans els referíem, els hem volgut cartografiar. I hem fet això que n'hi diem el mapa de la innovació social a Catalunya. 700, fins a 700 iniciatives, no? Des d'això, 80 centres cívics autogestionats a la regió metropolitana de Barcelona, més de 200 cooperatives de consum, etc. Això és certament un gran capital, però en relació amb el que ara deia la Marga i en relació amb el que se'ns comentava, té uns límits
té una gran potencialitat, però té uns límits. El límit més aparent és qui són els que empenyen aquests exercicis d'innovació, no? Però hem tractat, com que nosaltres ens dediquem a fer mapes, no? El que hem tractat de fer és, com que havíem fet el mapa de la segregació i tenim el mapa de la innovació, vam dir, què passaria si el sobreposéssim? Per exemple, això ens permetria de veure segurament com la innovació deu sortir allà on és més necessària, vol dir en els barris que estan pitjor, no? Aquí hem posat els barris que estan, diguem-ne, les àrees del territori, ho hem fet com amb coropletes, amb corbes de nivell. Aquests serien els àmbits que estan millor, això és la ciutat de Barcelona, aquí el Besòs, etc. Doncs els barris que estan en millor posició, els barris que estan en pitjor situació. I aquests punts d'aquí serien les iniciatives d'innovació social. Què ens surt? Certament que no estan en els Sant Cugats i no estan en el Sarrià Sant Gervasis, no? Ni en els Tianes ni en els Alelles, però tampoc estan en els Trinitats Noves, en els Singerlins, etc. On estan? Doncs estan en els Badals, en els Sants, en els Hostafrancs, en els Gràcies, en els Hortes, en els Guinardós. És a dir, el 87% d'aquestes pràctiques en àrees, diguem-ne, de baixa segregació. Què vol dir això? Que la capacitat de resposta té molt a veure amb el capital social de cada territori. I això ens porta a la noció de que si hi ha territoris que, per un costat, diguem-ne, tenen baixa capacitat de resposta per ells mateixos d'organització social i, per altra banda, tenen baixos recursos de les administracions locals, és absolutament necessari que tinguem un mecanisme de distribució d'escala més alta, no? Ara, el problema és com conjunyim la necessitat d'un àmbit redistributiu que permeti agafar recursos que són de tots, no? I en canvi que no ens doni l'efecte que ens deia la Marga ara de que l'administració està massa lluny, no? I com ho fem, això? Doncs segurament establint mecanismes, per exemple, que un és el que executa la política i un altre és segurament aquell que l'ajuda, la financia, etc. No és bastant inventar el Mediterrani, però en tot cas, diguem-ne, necessitaríem, per sortir-ne, si és que hi ha sortida, tant d'una ciutadania mobilitzada, cada vegada més organitzada, cada vegada en més territoris, i per altra banda, una administració amb voluntat de fer polítiques transversals i multinivell, és a dir, que treballés tant en el nivell d'escala alt com en el nivell d'escala baix de manera coordinada. Alguna altra pregunta? Sí. Jo diria transversals, multinivell i també de distribució territorial, perquè aquí se parlava d'on se viu i tal, clar. Jo vic al sud de Catalunya i per a poder-me guanyar la vida porto molts anys fent 200 quilòmetres d'anada, 200 de tornada i a més empitjorant el transport ferroviari dins mateix de Catalunya, perquè si durant un temps aquests viatges els feia en tren i sobretot si tinc que arribar a l'Autònoma és evident que he d'agafar la P7 i com els romans d'un lloc a l'altre. I evidentment això sí que me dona una visió d'un problema que jo crec que és molt greu, que és la manca o el desequilibri territorial a Catalunya i l'altra visió que podem tenir i és l'empobriment del territori. En el moment en què tu arribes a PortAventura ja veus que allò s'està abandonant i s'està desertitzant. I quan tu poses la televisió al matí veus que el gran problema és circular al voltant de l'àrea metropolitana, que és evidentment la zona de la que has de fugir quan has d'arribar a l'Autònoma a les 9 del matí. Per tant, jo crec que el començar plantejant que el problema no està només en la pobresa, sinó en la riquesa i en les dinàmiques d'acumulació de riquesa que durant molt de temps i en moltes ocasions
s'han vist com si fossin normals, a mi me sembla que és un bon punt de partida. A mi m'ha semblat molt interessant començar a qüestionar l'acumulació per dalt, perquè l'acumulació per dalt, evidentment, és el resultat de reduir els recursos col·lectius. El que hi ha és el que hi ha i la distribució és la que hi ha, no? I llavors jo crec que aquests plantejaments, invertint aquestes visions, també són importants per a poder formular polítiques equilibrades, multinivell de redistribució, perquè, des de luego, quan estàs aquí a Barcelona, una visió de distribució territorial molt poques vegades la veus. És veritat que en la llei de barris vau fer molta feina. Després la difusió que vau fer va ser una mica més discutible, però vau fer un treball pensant en tota Catalunya. Però jo crec que això és imprescindible i potser fer plantejaments modificant aquests punts de vista que estan tan consolidats i que sembla que són tan normals i tan habituals, això jo crec que és important per a fer un replantejament polític també. Bé, crec que podem donar per acabada no la discussió de l'assumpte o el debat de l'assumpte, però sí la sessió d'avui, i el que ens sembla que haurà satisfet en aquells que pensen o pensem que la gran batalla és la gran batalla de les idees i que posar en circulació idees com les que avui ens han aportat la Marga León i l'Oriol Nel·lo ajuda en aquest combat ideològic contra posicions que s'accepten com si fos natural o de sentit comú i que en canvi són fabricacions interessades i que només es poden discutir aportant, com s'ha aportat aquí, dades, elements de comparació i anàlisis més aprofundides per convèncer no aquells que en treuen profit de la situació actual, sinó per convèncer a persones que, tot i estar perjudicades per la situació actual, encara segueixen comprant aquestes idees que els perjudiquen. I aquí és l'operació a fer, em sembla, en el terreny clarament polític, on ens traslladen les reflexions que ens feien la Marga i l'Oriol. Molt bé, moltes gràcies a ells dos i a vostès també per la seva participació, no només assistència, sinó participació, i fins una altra convocatòria de l'Associació d'Amics. Bona nit. Gràcies.